L'Ajuntament de Banyoles treballa amb la voluntat de poder executar la primera fase de les obres de remodelació del Passeig de la Indústria al llarg de l'any que ve. Des de fa mesos, el consistori banyolí contempla una actuació global que abraci tota la llargada d'aquesta cèntrica via, des del seu inici, al Passeig Mossèn Constans, fins al seu acabament a l'Avinguda Països Catalans. Un projecte ambiciós que, per la seva extensió i pel seu cost econòmic, s'ha de dividir forçosament en diferents fases. La primera d'elles se centraria en l'àmbit més proper a l'edifici de l'Ajuntament, amb la idea de pavimentar l'espai per crear-hi una plaça i una zona de prioritat per als vianants. L'equip d'arquitectes, que va guanyar el concurs convocat per l'Ajuntament, ja ha presentat el projecte a l'equip de govern, que té la intenció de poder afrontar la primera fase al llarg del 2020. La idea seria veure si l'any que ve, el 2020, ja podríem fer la primera part, que seria la part de fer la plaça davant de l'Ajuntament. Llavors, si la plaça ha d'acabar aquí, o la plaça ha d'acabar allà, l'obra l'hem d'acabar d'acotar. Però la idea és que aquest Passeig de la Indústria l'hem d'anar païint tots, l'haurem d'anar païint tots, els mateixos veïns també, nosaltres no hem enganyat mai ni enganyarem a ningú dient que nosaltres vam quedar que la primera fase seria la plaça davant de l'Ajuntament. I ens agradaria que aquesta primera fase pogués ser en el llarg de l'any que ve. El primer que s'haurà de fer serà delimitar l'àmbit exacte que abraçarà aquesta primera fase i, per tant, veure si es divideix en dues subfases, una per a la placeta de davant l'Ajuntament i l'altra per la part superior del carrer Pere els Ius. Ja més endavant, i sempre depenent de la disponibilitat pressupostària, es farien una segona fase que se centraria en el tram que va des del consistori a l'Avinguda Països Catalans i una tercera en la que s'actuaria des de l'alçada del carrer Pere els Ius fins a la rotonda de la clínica Salus Infirmorum.